I avui ha trencat a Maó el primer creuer de les 68 escales previstes per enguany, amb una caiguda del 40% respecte de les de l'any passat. Els consignataris confien que els vaixells de mitjana i petita eslora que s'estan construint en aquest moment permetran recuperar la potència, el potencial de Menorca com a destinació de creuers, però reconeixen que no es veuran fins d'aquí uns anys. Demanen una solució transitòria que doni resposta a la moda dels creuers de grans dimensions i que copa el mercat actual. L'oferta d'autoritat portuària, que suposa fondejar de fora i desembarcar els turistes a la Bocana, no convenç els consignataris, que demanen ja una alternativa. Si em passa aquest que hi ha entre ara és moment aquest, que quedem fora de mercat i que aquests barcos puguin estar construïts i puguin venir en esport de mor, les inversions puguin ser mínimes, però que paguem un fondeig a lo millor més dins la plana de Cala Figuera, com s'havia fet antes, i així també el tema dels barquets aquí en aquestes instal·lacions mateixes aquí on estem ara, seria molt, molt còmode.